És que és senzill, perquè o seguiré sent jutge de l'estat espanyol si prenen una decisió ajustada a dret i no per criteris polítics, o seré jutge de l'estat de Catalunya. Per tant, amb això no tinc cap problema. Doncs, com us deia, és una il·lusió i és una oportunitat única per qualsevol jurista poder contribuir amb aquest petit gra de sorra amb la creació d'aquest document. Sumar iniciatives, sumar esforços. Tenim aquí l'ANC, Òmnium, l'AMI, etc. Ells són un exemple, ja porten molts anys fent això, empenyent, sumant esforços, intentar representar amb la màxima fidelitat possible als ciutadans, al poble, i que no sigui només una frase retòrica, sinó que sigui real, és la millor moneda amb el que millor et poden arribar a pagar qualsevol feina, qualsevol tasca com la que estem fent. La nostra proposta, el nostre esborrany, té alguns continguts que, evidentment, podreu comprovar a partir, Joan, quan estarà operativa? En aquest moment ja està oberta. Ja està operativa, molt bé. Ara no comenceu a treure els mòbils i a mirar, perquè som l'època de les tecnologies, però home, espereu uns quants minuts. Doncs la nostra proposta bàsicament es composa de 97 articles, 23 pàgines, per tant és un text molt curt. Com ja s'ha anat avançant en dies anteriors, però m'agradaria insistir en aquest acte oficial i públic de presentació, és una Constitució, és un document, un projecte de Constitució, un document que s'allunya completament, tant per la seva extensió com per la manera d'estar redactats els articles, articulat, com sobretot la filosofia que la presideix de la Constitució espanyola del 1978. Constitució que jo com a jutge acato i compleixo amb la meva feina, però que com a ciutadà i com a jurista discrepo i per tant vull que la que tingui el meu estat, el meu país, sigui radicalment diferent. En quins aspectes? Doncs per començar i per fer-ho d'una manera sintètica, que no hi hagi monarquia, sinó que tinguem una república. Si llegiu el text de l'amic i del seu equip, l'Oriol Vidal Aparicio, ja veieu que els Vidals estem molt repartits arreu del món i a més som molt treballadors en aquest sentit. Perdó, Oriol, que estàs aquí. Doncs veureu que ja pràcticament des del primer article discrepem. I això és bo, la diversitat és fantàstica, és una font de riquesa enorme, perquè ens portarà hores i hores a acabar de decidir entre nosaltres, després els ciutadans ja direu el que voleu, si ha de ser una república presidencialista o no presidencialista. Però ja partim d'aquest primer punt de discrepància en l'article 1, imagineu-vos. No és estrany, ja sabeu que Groucho Marx va dir on hi ha dos juristes hi ha tres opinions. I per tant nosaltres fem honor a aquesta dita del gran Groucho. I a partir d'aquí, de configurar-ho com una república i no com una monarquia, suggerim, i si m'ho permeteu ho resumiré en 10 punts concrets, perquè esclar no es tracta de que ara us vagi aquí desgranant els 97 articles, i en qualsevol cas després obrirem un petit torn de preguntes perquè fem els aclariments que considereu adients. Si em permeteu 10 apartats concrets, jo destacaria els següents. En primer lloc, que és un document que el que vol és que sigui participatiu i per tant molts dels seus articles regulen, quan regulen institucions, per exemple, el síndic de greuges, per exemple, quina distribució territorial haurà de tenir el nou estat. Evidentment suprimim, com us podeu imaginar, les diputacions, els consells comarcals i, això sí, establim una jerarquia d'acord amb el principi de subsidiarietat que el company Josep Maria Terricabres també coneix ara que està a Brussel·les, ajuntaments, autoritat municipal, vegueries i, per damunt de les vegueries, directament el govern de l'Estat, amb els seus ministeris corresponents. Doncs veureu que en molts d'aquests articles hi ha un afegit o una clàusula oberta que sotmet qualsevol canvi d'aquests elements estructurals essencials de la configuració del nou estat, el sotmet a referèndums de la ciutadania. Volem que cada any, i ja sé que algú dirà, ostres, ja està bé, no? Si ja hi anem cada 4 anys. No, volem que cada any aneu a votar. Cada any. Per coses concretes, però per coses importants. Perquè és la millor manera de fer-nos nostres el cos legislatiu de lo que regula les normes de convivència essencials en una societat democràtica plural. Un segon aspecte és el tema de l'idioma.
Com sabeu, aquest és un tema molt conflictiu, però que hem d'encarar amb valentia. No sé si aquí discrepem, en tot cas ja ho diràs tu. Nosaltres proposem que Catalunya tingui una sola llengua pròpia i oficial, que és el català. Per tant, que totes les administracions públiques, des de la municipal fins a l'estatal, actuïn oralment i per escrit en català, però a continuació fem una clàusula de salvaguarda de respecte per raons de convivència, per raons emocionals, afectives, tenint en compte la realitat sociodemogràfica de la Catalunya actual i amb un caràcter temporal, perquè això la propera generació, que ja haurà passat per aquesta tortura que ens diuen de Madrid de la immersió lingüística, com que ja haurà passat per aquí, doncs ja no necessitarà el tema de la cooficialitat del castellà. Els nostres fills, els nostres nets, sabran parlar i escriure perfectament el català, que serà la seva llengua pròpia i oficial, per descomptat el castellà, perquè és el país veí pel sud, el francès perquè és el país veí pel nord, i segurament l'anglès o l'alemany o el xinès, en fi. Això és el que hem de procurar. I nosaltres, per tant, no en volem fer cavall de batalla del tema de l'idioma. Qualsevol ciutadà de Catalunya que es dirigeixi a qualsevol administració pública i ho faci en català, tindrà dret, segons nosaltres, aquesta és la proposta que us fem, a ser atès en aquest idioma. Però per raons estrictament temporals i de respecte a la llengua castellana, que no és l'espanyol, és la llengua castellana, recordem-ho tots. Un tercer apartat que m'agradaria destacar, si m'ho permeteu, és l'existència de temporalitat en els càrrecs electes. Veureu que proposem una modificació clara del sistema electoral. Evidentment, tenim la llei electoral espanyola i aquella deixarà de tenir eficàcia a l'Estat de Catalunya en quan siguem una entitat jurídica pròpia, i el que proposem és que els càrrecs electes tinguin com a màxim mandats per 2 legislatures. És a dir, en síntesi, jo sé que això significa demanar als nostres partits polítics que es facin l'harakiri temporal. És a dir, estareu durant 10 anys al càrrec, si ho feu bé, i la ciutadania us torna a votar per segona vegada. Perquè proposem, això sí, que de 4 anys es passi a 5 cada legislatura, perquè hi ha projectes que necessiten una mica de temps. Els projectes han de tenir una certa perspectiva. No s'ha de ja començar a fer les coses pensant que d'aquí 3 anys ja tenim eleccions. No, s'han de fer les coses seriosament pensant això, a ser possible a 10 anys vista. Però estic segur que compartireu amb nosaltres que en 10 anys n'hi ha prou i de sobres per fer una bona feina, per fer allò que s'han de dedicar els polítics, que és temporalment deixo de fer la meva professió, metge, farmacèutica, botiguer, el que sigui, fuster, el que sigui, deixo temporalment de fer la meva professió, em dedico al servei públic perquè vull contribuir a la millor governabilitat dels meus conciutadans i quan acabi aquesta petita tasca temporal em torno a dedicar a la meva feina. I per tant em segueixo guanyant la vida com tots els altres ciutadans, amb el meu treball i amb el meu esforç. Un quart apartat, a més d'aquesta limitació temporal, és que haurem de redactar, suposo que sabeu que dissortadament, després de 30 i tants anys, no tenim encara llei electoral pròpia a Catalunya. Una de les paradoxes que jo sempre poso de manifest en les conferències que faig, en les classes que dono a la universitat, és ens n'anirem de l'estat espanyol amb la seva llei electoral, gràcies a la seva llei electoral. Ja és curiós això. Però bé, no hem sigut capaços fins ara de redactar una llei electoral pròpia i per tant, en el seu dia, com que l'haurem de redactar, us proposem que aquesta llei electoral contempli llistes obertes. Per tant, que els ciutadans, quan vagin a votar, puguin votar persones, no partits, no candidatures, sinó persones. Per tant, puguin votar el número 4, el número 7, el número 23 de la candidatura número 1, de la candidatura número 2 només confio en la persona número 21, de la candidatura número 3, doncs com que m'agraden totes, escolleixo els 10 primers noms, etc. Llistes obertes. Cosa que, des del nostre modest punt de vista, facilitarà que no s'hi presentin en aquestes llistes, tot i que siguin, evidentment, patrocinades per un partit polític concret en funció de la ideologia concreta, que no s'hi presentin només polítics professionals, és a dir, aquells nois i noies que amb els 16, 17, 18 anys entren al partit
i van escalant fins a arribar a dalt de tot. No és això el que volem. El que volem és gent normal de la ciutadania que temporalment s'impliqui. I per tant, aquesta gent podrà entrar com a independents, com el que vulguin, en aquestes llistes. Un cinquè apartat, si me'l permeteu, és el referent a la sobirania popular. Introduïm una figura que és la dels referèndums revocatoris. L'hem copiat de la Constitució de Suïssa, que l'he portat aquí. Ens hem emmirallat, suposo que això és públic i notori, no insisteixo gaire més, ens hem emmirallat amb les constitucions de Noruega, Dinamarca, Suïssa i Islàndia. Amb la d'Islàndia, sobretot, en el mètode. És a dir, Islàndia, com sabeu perfectament, l'any 2008 va destituir tot el seu govern, tot el seu Parlament, els ciutadans, i van crear convencions ciutadanes participatives. Van redactar un document, ells eren pocs, són 300.000, suposo que ho sabeu. Nosaltres som, anava a dir 7 milions i mig, no és veritat, som 7 milions i mig de catalans, però en dret a elecció, a vots, em sembla que som 5.300.000 i escaig mil. Però clar, seria impossible que 5 milions i mig de persones redactessin el text constitucional definitiu. Però a Islàndia els hi va passar una cosa que sobretot hem de procurar que no ens passi a nosaltres, que és que el text que va elaborar el poble i va entregar al Parlament no s'assembla pràcticament gens amb el text definitiu de la Constitució que tenen. Per tant, al final, el poder polític es va acabar apropiant d'una funció, d'una competència que nosaltres creiem que bàsicament recau en el poble. Per tant, haurem de ser amb això molt curosos perquè aquell text que definitivament acabeu elaborant els ciutadans reflecteixi, sigui el que es publiqui en el butlletí oficial de la República. Un sisè aspecte, o matisant i ampliant una mica aquest. Aquests referèndums revocatoris consisteixen bàsicament, tot i que això es pot perfeccionar, evidentment, consisteixen bàsicament en que si un regidor, un alcalde, un diputat, incompleix sistemàticament el seu programa electoral, és a dir, trenca el contracte per decisió unilateral que va signar amb vosaltres, que per això li vau donar el seu vot, vosaltres podeu sol·licitar del poder judicial, dels tribunals de justícia, que al fi i al cap la funció constitucional dels tribunals de justícia també ha de ser controlar les desviacions o abusos de poder del poder executiu, doncs ens podeu demanar als tribunals de justícia la destitució d'aquest regidor, d'aquest alcalde, d'aquest diputat. Creiem que això pot tenir dos efectes positius. Un, que no es prometi en campanyes electorals allò que se sap que no es complirà, i per tant que la gent sigui una mica més honesta i més sincera, i digui, això ho podrem fer si ens votes, això no ho podrem fer encara que volguéssim, encara que ens votis. I segon, farà que els representants, sobretot en l'àmbit municipal, s'ajustin molt més al seu programa i compleixin realment aquest programa. Una vuitena dada o configuració d'aquest text que us volem presentar avui és que Catalunya ha de ser un país de pau. Hi ha un article que diu Catalunya és nació de pau i per tant no necessita per a res forces armades. Amb aquest... En aquest apartat concret, evidentment, opinable, discutible, com tots i cada un dels 97 articles, també hi ha, em sembla, oi, Oriol, alguna... A mi no m'aplaudiran. Bueno, però potser tu toques més de peus a terra que jo. Jo és que sóc un somiatruites. Doncs, mira, nosaltres hem partit de la filosofia de que no pensem atacar a ningú, oi que no? I no volem que ningú ens ataqui. Doncs per què necessitem un exèrcit? I segur que hi ha una cosa que sí que compartim. Tots els que estem a aquesta sala i tots els que ens puguin estar escoltant o veient a través dels mitjans de comunicació, el que no volem és veure mai cap català perdre la seva vida en un conflicte armat, sigui on sigui. I la manera d'aconseguir això és no tenir forces armades, ni a nivell interior ni a nivell exterior. Evidentment que haurem de parlar en el seu dia amb la OTAN o amb qui sigui per establir quin mecanisme de col·laboració podem aportar. Doncs mireu, Catalunya portarem el que m'ha portat sempre, sempre. Un llibre i una rosa. Això és el que els aportarem. És la nostra única arma.
que es podrà traduir en coses concretes com tecnologia, per exemple, radars, periscopis de submarins, és a dir, qualsevol cosa que pugui servir per posar pau en algun lloc del món on hi hagi guerra, però que no sigui mai cap arma concreta que permeti manllevar la vida a un altre ser humà, estigui on estigui, de qualsevol lloc del món. Un novè apartat, i ja vaig acabant perquè em sembla que ja m'estic accedint de llarg del temps, no? Un novè apartat és que aquest text que us proposem, i esperem que el definitiu també ho contempli, redactat de la manera que el legislador constituent consideri oportú, us proposem que sigui un text fàcilment esmenable. La Constitució espanyola es caracteritza, i altres constitucions d'altres estats democràtics, per tenir unes clàusules de tancament, unes clàusules d'intangibilitat que es diuen en normativa jurídica, que pràcticament impedeixen la seva modificació. Fixeu-vos la resposta habitual de Madrid. Si no esteu d'acord amb aquesta Constitució, canvieu-la. Home, ens estan dient estúpids, perquè és impossible que la podem canviar. Catalunya mai tindrà el nombre d'electors suficients en el territori espanyol com per poder modificar ni una coma de la Constitució espanyola. Per tant, home, establir clàusules de tancament, que en el fons el que volen és que allò quede atado i bien atado, doncs això és el que no hem de fer nosaltres. Sistema anglosaxó, clàusules obertes, facilitat de presentar esmenes a través de què? D'iniciatives legislatives populars, de peticions de referèndum, en fi, hi ha moltes fórmules jurídiques per arribar a això. I per tant, nosaltres desitgem que la Constitució de Catalunya, que confio que tinguem l'any 2017, de l'Estat de Catalunya, l'any 2017, sigui una Constitució que es vagi modificant al llarg del temps, al llarg dels propers anys. Per què? Perquè es anirà adaptant a la realitat social sempre canviant del territori que ocupem. I això és molt bo. Jo sempre he dit que les lleis no són un fi en si mateix. Les lleis són una eina, única i exclusivament una eina per fer justícia, per resoldre conflictes. I per tant, inclús la Carta Magna, que és el pal de paller d'un estat democràtic, també ha de ser fàcilment adaptable a aquests canvis socials. Serà la ciutadania la que tindreu legitimitat per demanar-ho. I punt últim, perquè si no us acabaré explicant tot el text. M'agradaria que analitzéssiu el capítol destinat als drets fonamentals. Nosaltres no hem fet cap distinció entre drets de primera generació, dret a la vida, dret a la participació política a través de partits, dret de reunió, dret a la llibertat. No hem fet cap distinció amb els drets anomenats, almenys en la Constitució espanyola, de tercera generació. Dret a l'habitatge, dret a la sanitat, dret a l'educació, dret a la cultura, dret al medi ambient. Nosaltres els hem refós tots, perquè ens sembla que tan importants són els primers com els segons. De què ens serveix que ens respectin la nostra vida i la nostra llibertat si vivim en un món que està destruint contínuament els recursos naturals? I per tant, nosaltres mateixos ens estem marcant, potser no per la nostra generació, però sí de cara a les generacions futures, ens estem marcant una data de finalització d'aquesta vida. De què serveix tenir recollit, com recull la Constitució espanyola, el dret a un habitatge digne, si després la resposta, quan aquelles persones que reuneixen els requisits d'exclusió social necessaris per accedir a aquest habitatge digne de construcció pública preferentment i en règim de lloguer social, de què serveix si la resposta és no hi ha diners, no hi ha pressupostos? Com poden dir això? Els diners hi són. Els diners sempre hi ha els mateixos. O més, si és que el BCE en fabrica més. Però els diners sempre hi ha els mateixos. El problema és on són. A on estan? En mans de qui? I el problema és establir prioritats. Per tant, us agradaria molt que, entre moltes altres, les aportacions i esmenes que ens vulgueu fer en aquest text obert, que tindreu a través d'una pàgina web que ara ens explicarà en Joan Matamala, que analitzi, reflexioni i proposi coses perquè aquests drets socials siguin una realitat efectiva. No una simple declaració de principis molt bonica, però que en el dia a dia no la veiem reflectida. Per part meva, moltes gràcies i passo la paraula al següent. Anem bé.
El senyor Santiago Vidal ha fet un esbós del que és aquesta proposta de Constitució i s'ha referit diferents vegades a la participació, a que la clau d'aquesta proposta era cedir-la a la ciutadania i que la ciutadania digués això m'agrada, això no. Com ho farem, o com la ciutadania podrà participar, és el que ara té el repte d'explicar el senyor Joan Matamala. El senyor Joan Matamala és el director de la Fundació Les Voltes, una fundació que possiblement en alguns llocs de Catalunya no sigui del tot coneguda, però que veu de la tradició de la llibreria Les Voltes, una llibreria que és un referent cultural i social i en la defensa de la llengua i la tradició catalana, la cultura catalana, a la ciutat de Girona. La llibreria Les Voltes té més de 50 anys i des del 1960 i poc que està mantenint viva la flama de la tradició, de la cultura catalana, la cultura popular, de la literatura catalana, i és un petit reducte que queda a la plaça de l'Ajuntament que des d'aquell moment, des del 1960 que està oberta, i està contínuament oferint l'oportunitat a tota la gent de Girona, Gironès i comarques de nutrir-se de llibres exclusivament en català. Des de fa 2 o 3 anys que s'ha modificat la llibreria Les Voltes, que continua la seva feina, i s'ha transformat també en Fundació Les Voltes, una fundació que el que pretén és aquests mateixos conceptes o aquestes mateixes idees que hi havia a Girona, estendre-les arreu de tot el territori català, de parla catalana. Això implica que aquests 2 últims anys ja porta més de 50 actes arreu de les comarques gironines, transmetent i explicant com ha de ser un país nou. I actualment la Fundació Les Voltes ha apostat molt per apostar-ho, per creure, per transmetre, per aportar aquesta informació no només a les comarques gironines, sinó també arreu de Catalunya. Ara el senyor Joan Matamala ho explicarà a través d'aquesta pàgina que és unaNovaConstitució.cat, en la qual es recull aquest procés de creació de la Carta Magna catalana i també es fa promoció d'altres propostes de Constitució que s'estan redactant i que ja s'han redactat. I també, per altra banda, s'ha creat una pàgina web que és llibrerialesvoltes.cat, a través de la qual es pot accedir a tot el producte que té la llibreria Les Voltes a Girona a través d'internet i per tant es pot comprar arreu de Catalunya. Senyor Matamala? Bé, bon dia. Hauríem de canviar el... Correcte. Aquesta és la pàgina d'inici de l'eina que hem preparat. La finalitat d'aquesta eina és sobretot la participació. Quan ens vam plantejar aquest projecte, el primer que ens vam plantejar va ser amb el jutge Vidal, en vam estar parlant i teníem clar que aquest projecte no pretén ser la Constitució de Catalunya, sinó és un treball més, una proposta, per això la vam titular Una, perquè quedi clar que no és l'única, que hi ha altres documents, que hi ha altres propostes, que hi ha altres maneres de veure el futur del nostre país. I aquesta és una manera, aquesta és una proposta. També vam introduir en el nom el concepte nova. Per què nova? Nova perquè vol dir que en tenim d'antigues, per explicar a la ciutadania que venim de molt i molt lluny. Perquè hi ha molta gent que desconeix que aquest país, aquesta nació nostra, havia tingut moltes constitucions abans que fossin derogades per Felip V. Per tant, volem que quedi molt clar que hi ha una proposta que és nova, perquè n'hi ha hagut d'altres, i Constitució.cat. Per tant, aquí l'explicació del nom, unaNovaConstitució.cat, que és el nom de la campanya. Per tant, el que pretenem és que sigui molt participativa, que la gent aporti la seva opinió a través d'aquesta eina. També volem que sigui una eina de debat. Com a fundació, la nostra capacitat d'organització arreu del territori és minsa, per això hem demanat a altres organitzacions, al qual els dono les gràcies des d'aquí ara aquest moment, a l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, al Centre Català de Negocis i a l'Òmnium Cultural, que des del primer moment ens han donat tot el seu suport i ens continuaran donant suport perquè puguem fer extensiu a tot el territori nacional aquesta eina de debat, aquesta eina de participació. Com funciona això? Aquí tenim l'articulat, primer de tot,
per poder participar aquí cal donar-se d'alta. Aquí tenim una sèrie de dades que es demanen, més que res per evitar, és una qüestió de seguretat, per evitar els atacs. Un cop estem ja inscrits, aquí hi ha un rètol, aquest rètol d'aquí ens diu que ens resten 5 esmenes. Què vol dir això? Que aquesta eina, ja des del principi, amb el grup dels juristes, vam voler fer una eina que fos administrable, que aquesta feina no caigués en un sac que no es pogués administrar per un allau excessiu d'informació i per la nostra capacitat de treball. Per tant, el que hem fet ha sigut limitar la participació a 5 articles. Per tant, la gent que vulgui participar-hi podrà fer-hi 5 esmenes o, per exemple, fer-hi 3 esmenes i 2 aportacions d'articulats nous que potser no s'han tingut aquí en compte i que una persona creu que haurien de ser incorporades a la nova Constitució. Per tant, 5 aportacions escrites, però alhora tindrà la possibilitat dels altres 92 articles votar-los des de l'1 fins al 5, amb una escala de valor, des de molt desacord fins a molt acord, perquè així cada persona pugui participar en els 97 articles que té la Constitució. Un cop es vagi rebent aquesta informació, el grup de juristes, acompanyats d'altres companys de professió, aniran analitzant les aportacions i aniran classificant aquestes aportacions. Com es farà això? A veure, si cliquem aquí en un dels articles, entrem en el redactat d'aquest article, aquí ens dona la possibilitat de votar-los i més avall ens dona la possibilitat de fer l'esmena en concret. A veure, l'esmena té 2 parts. Una, que és la descripció curta, que disposa de 140 caràcters, o sigui, amb un tuit. Hem de ser capaços d'aquella idea que volem transmetre, la idea nova que volem aportar o l'esmena que volem fer, reduir-la amb 140 caràcters, perquè d'aquesta manera simplifiquem molt la feina dels revisors. Ara bé, un cop fet això, disposem, en la descripció extesa, disposem de 3.000 caràcters, que vol dir un foli complet, on podem descriure la idea que nosaltres hem aportat. Amb la qual cosa, si els revisors consideren que amb el text aquest no en tenen prou per entendre bé o volen tenir més informació sobre el que volia dir la persona que ha participat, disposaran d'aquests 3.000 caràcters per acabar d'entendre o per acabar de veure clar quina és la proposta que es volia fer. Correcte? Un cop tinguem fet això, tenim 2 possibilitats. Una, desar com a esborrany el treball que estem fent. Què vol dir? Que tu estàs preparant això i en un moment donat pots tenir una idea nova, la vols consultar o en aquell moment has de deixar de fer aquesta feina. El que pots fer és desar-ho com a esborrany i demà passat, d'aquí 3 dies, d'aquí una setmana, 15 dies, pots entrar una altra vegada a la web i recuperar aquesta informació que no l'has perdut. Ara bé, un cop tens la feina acabada i envies l'esmena, aquesta esmena ja no serà modificable, ja quedarà a dins de la base de dades que els revisors puguin fer ja la seva feina. Bé, bàsicament aquesta és l'eina per poder participar. Aquí dins tenim un altre apartat, constitucions anteriors, on volem deixar clar, d'una manera visual, les constitucions que ha tingut aquest país. Aquí n'hi hem posat 10, el tècnic em podeu dir si són 10 o 12, més o menys, una cosa així. Aquí hem posat aquestes 10 per deixar clar visualment que venim de molt i molt antic i que per tant això no és una cosa que ens inventem ara de recent. Hi ha un petit article del constitucionalisme català que ens l'ha fet aquí el company Sebastià i després tenim un altre apartat que són altres propostes. Aquestes altres propostes són la Constitució.cat, que representa aquí l'amic Oriol, i tenim una altra proposta que també ens va arribar fa molt pocs dies d'un grup d'enginyers capitanejats per en Joan Fonellosa. Aquí disposeu dels PDFs
per poder consultar aquests altres textos i perquè veieu que no som només un sol text, que hi ha més. Hi ha més propostes, hi ha altres maneres de veure el que pot ser el futur del nostre país. Bé, fins aquí l'explicació concisa de com funcionarà més o menys el tema, correcte? Si després algú necessita algun aclariment ja ho farem. Molt bé. Moltes gràcies, senyor Matamala. Com bé ha anticipat, al final de les intervencions de les persones de la taula hi haurà torn de paraules també obert, en la qual també demanarem brevetat a totes les persones que vulguin participar-hi. Ara és el torn del senyor Oriol Vidal Aparicio. Ell és professor de Ciències Polítiques a l'estat d'Arizona i és un dels promotors, també d'una forma molt digital, de la proposta Constitució.cat. Com vostè vulgui. Com deies, jo estic aquí en representació... Gràcies. Estic aquí en representació de... Se sent ara? Sí. Representació de Constitució.cat, que som, ara sí, un equip de 5 persones i en nom de tots ells volia donar les gràcies al Santi Vidal i al seu equip per haver-nos convidat a fer aquesta presentació conjunta. Nosaltres, de fet, fa 9 mesos que tenim un esborrany de Constitució en obert, penjat a la xarxa, però de fet encara no ens havíem presentat oficialment, per tant agraïm la possibilitat de poder fer-ho avui. Constitució.cat veureu que és un projecte relativament similar al del Santi Vidal i el seu grup, en la mesura que proposa una Constitució per una Catalunya independent i després posa aquest text en mans de la ciutadania perquè ells siguin els que la comentin i els que puguin afegir-hi esmenes. Deixeu-me que us faci un breu repàs de la història del nostre projecte. Constitució.cat va sorgir com a idea més o menys a partir de la manifestació de l'11 de setembre del 2012, que va ser per nosaltres un moment en què es va fer evident que això de la independència era cada cop menys una possibilitat remota. I en conseqüència vam començar a pensar que potser valia la pena començar a pensar en el dia després. Què passa el dia després de la independència? I gran part de la motivació venia també de la por que teníem que en un procés constituent en una Catalunya independent tot el procés estigués o caigués exclusivament en mans dels partits polítics i que això ens dugués a certes inèrcies del passat en què passades constitucions i estatuts en el seu procés de redacció la participació ciutadana més aviat ha brillat per la seva absència. I és així com vam començar a donar voltes a la idea d'iniciar un projecte el resultat del qual fos una Constitució redactada des de baix, una Constitució creada a partir de les aportacions de la gent, el que nosaltres de fet vam anomenar una Constitució ciutadana. Deixeu-me que parli específicament de la importància de la participació ciutadana, que és al capdavall el pilar fonamental de Constitució.cat. Creiem que en aquest debat sobre com podem refundar la societat catalana, perquè jo crec que en el fons independència al marge, el que estem fent aquí és repensar la nostra societat, en aquest debat no ens podem o no volem deixar perdre ni una sola bona idea, vingui d'on vingui. I per tant, en aquesta època en què vivim, comparat amb fa 20 o 30 anys, la sort que tenim és que internet ens dona una sèrie d'eines que fa 20 o 30 anys no teníem. I això és especialment interessant perquè ens permet recollir idees de sectors molt diversos de la societat, tant aquells que habitualment tenen veu com sectors que normalment no en tenen tanta de veu. En consonància amb aquest èmfasi que hem fet en la participació ciutadana,
quan ens vam posar a redactar un esborrany de Constitució, veureu potser que jo no m'extenc tant en exactament l'articulat del text, perquè la nostra idea va ser que estàvem menys obsessionats, diguem, amb el text en si com amb el debat que aquest text pensàvem que podia generar. Probablement per això, a l'hora d'escriure el text, vam optar potser per anar una mica més enllà en les fórmules que vam buscar. I l'objectiu d'això era fomentar un debat més obert, un debat que faci possible repensar el país més àmpliament. Deixeu-me que us faci 4 pinzellades de l'esborrany de Constitució.cat, que a grans trets proposa una separació de poders més radical que la que trobem en els models català i espanyol actuals. Evidentment partim d'una república igual que la proposta del Santi Vidal. El president en aquest cas seria escollit cada 4 anys per sufragi universal directe sense possibilitat d'avançar les eleccions i amb dret a veto sobre les lleis sortides del Parlament. Això evidentment us sonarà una mica a model americà, oi? De fet, el redactor inicial del text no sóc jo, però és una persona que va viure als Estats Units. Jo crec que li va quedar una mica el tema. Cada 4 anys també, simultàniament però separadament, s'escolliria la composició del Parlament. Un Parlament que continua sent, en el nostre model, unicameral. Podem parlar després de les implicacions que té això a l'hora de que podria acabar donant, si ara pensem, per exemple, en l'escenari del 2006 a Catalunya, allà, segurament, segons aquest sistema, això hagués donat un president d'un color polític i un Parlament amb una majoria d'un altre color polític. A banda d'això, el nostre text subratlla la importància d'un poder judicial veritablement independent, la importància de la transparència en l'acció de govern i diversos mecanismes de democràcia directa. Aquest és un tema que jo el toco molt a certs estats dels Estats Units. A Arizona, per exemple, hi ha una sèrie de mecanismes de democràcia directa que no els hem incorporat, els hem apuntat directament a la Constitució, no hem explicat com funcionen i hem simplement posat la fórmula aquella que això és un tema que es pot desenvolupar per llei, però mirant a altres, fins i tot a estats dels Estats Units, es poden trobar coses molt interessants de cara a com es pot articular la democràcia directa en un país. Potser us preguntareu com ens havien, el Joan Matamala us ha explicat com funciona la seva pàgina web. El nostre cas és una mica, tecnològicament, una mica més limitat, per dir-ho així. Quan ens envien les aportacions als ciutadans, nosaltres tenim un blog en què anem penjant articles sobre temes específics de la nostra Constitució. I això ens serveix més o menys per ordenar el debat, de manera que si pengem un article sobre l'estructura territorial del territori, doncs esperem que la gent que vulgui comentar sobre aquest tema comenti en aquest apunt. Per exemple, i suposo que això no us sorprendrà, l'apunt que ha generat més debat fins ara és el que parla del règim d'oficialitat lingüística. 60 comentaris fins ara, tenim en total de l'ordre de 300 comentaris rebuts fins ara. Com us he dit, nosaltres estem en obert més o menys, sense fer gaire soroll, des de fa 7-8 mesos, però és potser en els últims 2 mesos que hem començat a tenir una participació més massiva. Un altre debat que ha estat interessant és el de l'estructura territorial. Hi ha una mena de lluita entre partidaris de les vegueries i partidaris de les comarques, però davant d'aquesta discrepància és interessant veure que hi ha discrepàncies però també hi ha consensos. Sembla que hi ha un consens de que hem d'eliminar nivells de govern o nivells d'administració que no afegeixen res. O, per exemple, hem detectat també que hi ha molta gent és partidària de donar més competències al poder municipal. I això en un país petit com Catalunya és una cosa que seria factible, i això s'ha fet mirant a models de països del nord d'Europa. Com us deia, fins ara hem rebut prop de 300 comentaris. Estem
molt sorpresos en general de la bona qualitat de la participació que hem tingut. Explicava abans en la roda de premsa que algunes dels comentaris que rebem són llargs, fins i tot hem rebut una constitució sencera, és a dir, com a comentari. És a dir, vosaltres heu fet això, aquí teniu la meva. Amb això el que vull exemplificar és que hi ha gent molt implicada i llavors això s'agraeix realment. I a partir d'ara us preguntareu què farem amb tot això. Bé, la nostra intenció és a partir d'aquí anar identificant. Jo crec que vosaltres ho teniu molt ben enfocat, és això de que pots fer un comentari sobre una qüestió concreta. Nosaltres fem una feina més d'haver de llegir cada comentari, perquè el que ens passa a vegades és que un comentari és de diverses coses. No tothom se cenyeix exactament al que nosaltres demanem, però intentem identificar àrees de consens, és a dir, allà on hi ha un número important de gent que ens indiquen que creuen que tal clàusula de tal article estaria millor redactada d'una altra manera, doncs això ho aniríem incorporant en el que al final seria una versió 2.0 del nostre text. Si això ho fem de forma prou sistemàtica i ho fem prou sovint, creiem que d'ara a les eleccions del setembre podríem tenir fins i tot una versió 3.0 o una versió 4.0. És a dir, pensem que si això ho agilitzem també ajudarem a que la gent que participa a la pàgina web vegi que els seus comentaris tenen alguna incidència i van a parar a algun lloc. Evidentment, l'objectiu final és disposar d'una versió última. Aquesta versió última, fins i tot potser acompanyada d'un informe que explicaria quins són els canvis que hi ha hagut durant aquest temps en les diverses versions del text, i això, com havíem comentat abans, fer-ho públic, és a dir, això estaria en mans de la societat, en mans de les entitats de la societat civil, en mans dels partits polítics i en mans, en última instància, també dels representants polítics, representants, els parlamentaris escollits democràticament, i com dèiem abans, perquè en facin el que els hi sembli més pertinent amb això, però sabent que hi haurà hagut darrere un debat seriós, un debat profund de la societat catalana sobre una sèrie de temes. I per això jo deia abans que creiem que aquest debat és bo, independència o no, és a dir, que una societat faci l'esforç de repensar-se, creiem que és positiu al marge de si assolíssim o no la independència. Per tant, i això va a la pregunta aquesta que ens fan de si estem posant el carro davant dels bous, no? Alguna vegada. Evidentment, tot això que he estat explicant, això últim, podríem fer-ho nosaltres sols, però podríem fer-ho junts. I això és una cosa que hem d'acabar de parlar, de quines ramificacions tindria, de si seria positiu tenir més d'un model o si seria positiu, hi ha el tema de l'exèrcit que hem parlat i en altres temes en els que hi ha diversos models. Hem de mirar si la dinàmica ens porta a convergir i al final a tenir un únic text que seria aquesta Constitució ciutadana que estem tots buscant. Moltes gràcies. I finalment el senyor Sebastià Sardiner. Ell és representant de Juristes per la Independència i ell, des de Juristes per la Independència, no han proposat una Constitució, sinó un projecte de llei de la independència. Ens ho explicarà més bé el senyor Sardiner. Bona tarda, bon dia. Senyora Patricia Gavancho, moltes gràcies per deixar-nos l'oportunitat. Senyora Patricia Gavancho, gràcies per tornar-nos a donar l'oportunitat de parlar des d'aquest fòrum. Santiago Vidal, gràcies també i a tots els jutges per convidar-nos a participar en aquest acte i com han anunciat ara, nosaltres el que hem treballat des de la posició de juristes com a ciutadans, com a advocats lliures i com a juristes per la independència
implicat en tot aquest procés, és què passa, com hem de regular el que hi ha des de la sortida d'una situació com l'actual fins que aquesta Constitució definitiva entri en vigor després que totes les lleis que els desenvolupen. Quan jo expliqui ara això, tingueu en compte que aquesta és la clau del nostre treball. N'hem dit Constitució provisional o transitòria, però diguem-li com li diguem, el que hem de donar és la seguretat jurídica de que l'endemà, el dia de més 1, és un dia normal que haurem d'anar a treballar normal. Els juristes, en general, estem preocupats i amatents, vetllant pels drets individuals i col·lectius dels nostres clients i ciutadans en general. Aquí procurem defensar el millor que sabem, resolent els jutges les sentències en base a llei, de vegades inclús també a dret. Com hem arribat fins aquí? El poble català, després de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, en exercici espontani i també verbal del dret de petició, organitza tots els darrers 11 de setembre i els nostres càrrecs electes peticionen, la ciutadania, els nostres càrrecs electes, els hi peticionen un nou estat. En realitat és el que feien. Juristes per la Independència, en exercici d'aquest mateix dret, però ara per escrit, vàrem idear, crear, desenvolupar, l'ANC va acceptar el projecte Signa un vot. I el Signa un vot va ser un procés legal en el que, presentat en el setembre al Parlament, és acceptat per tota la comissió de peticions, ho estudien i l'aproven per unanimitat de tots els partits polítics, aproven aquestes instàncies que diuen en el seu punt 2 que si es donen les circumstàncies que ens impedeixin l'autonomia, que no ens deixin votar, etc., els fem un mandat explícit perquè interpretin la nostra voluntat manifesta com a vot i declarin la independència. Això tenen ara tots els 135 parlamentaris en els seus escons aquest mandat políticament vinculat. El faran servir? No el faran servir? Els pressionem perquè serveixin? Tanmateix, Juristes per la Independència són coneixedors que un grup de jutges i altres col·lectius treballen com a exercici acadèmic un text de Constitució definitiva i coneixedors també que en el procés d'Escòcia s'havia ofert des del Parlament, perquè aquell era un referèndum pactat, des del propi Parlament escocès s'ha ofert al poble per treballar-lo una Constitució provisional, nosaltres vàrem entendre que efectivament, ja que no ho podíem fer des de les institucions perquè no ens ho permeten, ho hem de fer, coincidim amb això, de baix a dalt. Els juristes, com a advocats primer, llavors com a integrants de Juristes per la Independència, van començar a treballar textos. Per què els volem, aquests textos? Per això que hem dit abans. L'endemà hem d'anar a treballar. L'endemà, qui s'està divorciant vol que se li acabi el procés. Aquell que té un recurs administratiu, contenciós administratiu, qualsevol cosa, vol que segueixi i que se li resolgui. Els empresaris volen seguir cobrant les factures i pleitejar contra qui no pagui i volem que el crèdit flueixi. Això és el que hem de resoldre. Des d'aquesta postura, Juristes per la Independència vàrem creure que la tasca que ens pertocava, ja que els companys pertoquen la Constitució definitiva, era garantir la tutela jurídica de tots els administrats del nostre país quan es dongui la possibilitat i es dongui el fet que aquesta declaració o proclamació d'independència, farem aquesta distinció, es dongui. Per tant, hem de resoldre qüestions. Què passa amb el dret internacional? Si ja hem declarat o hem proclamat la independència, farem la distinció com dic.
Què passa amb les coses que estiguin al Tribunal Constitucional o que el tinguem en cassació? Què passa amb el nostre Tribunal Superior de Justícia de Catalunya? Seguirà sent això o seguirà el nostre Tribunal Suprem, última instància dels nostres recursos? Com funcionarà l'organigrama del poder judicial? Haurem de donar el dret d'opció a determinats col·lectius administratius perquè decideixin si pertany a una administració sortint o a l'entrant. Aquesta és la tasca de la Constitució provisional transitòria i serà transitòria fins que la definitiva estigui referendada i fins que les lleis que les desenvolupin entrin en vigor. Així doncs, amb aquest sentiment vàrem començar a treballar textos, esborranys, purs esborranys, com es comencen totes les coses, centrant temes, però clar, la vida està molt rica aquest temps últim nostre. I també es va donar el 9-N. El 9-N també dona com a resultat que hi ha dues línies, hi ha una que en forma col·lectiva, d'acord que acorden marcar unes votacions el 27S, però per nosaltres, com a feina intel·lectual, dius, bueno, sembla que hi ha dues línies. Un que vol la declaració d'independència, que seguint sent autonomia, negociem pacíficament amb l'Estat el que haguem de negociar per fer un traspàs normal. Clar, això influeix amb l'aplicació de les normes. Molt menys, evidentment, que l'altra segona línia, que diu, no, després del 27S, si es donen totes les circumstàncies que s'han de donar favorables al procés d'independència, es proclama. Clar, si es proclama ja ets estat. Si ets estat, no tens lleis. Hem de crear la Constitució provisional que reguli tot aquest traspàs. Llavors el poble ja anirà redactant la Constitució, el Parlament ja farà, l'executiu ja farà el que hagi de fer, però algú els ha de dir aquest esborrany, aquest projecte de llei de Constitució provisional bé ha de regular tot això, no? I així ho vam entendre i així estem treballant. El següent pas és, i com fem aquesta tasca? Bé, és evident, primer la vam començar 4, l'hem d'anar obrint a tothom, inclús l'hem d'anar obrint a aquells que són contraris o a aquells que són unionistes, perquè hem de partir de la base que un dia o altre, i aquí no hi entrem, un dia o altre, per una via o altra, serem un estat. I per això ho volem fer, inclús aquest període transitori, que és més tècnic, que és més curt, tenim 30 articles, jo tinc una proposta de 24, és una cosa més curta, però també la volem fer, i amb això estem tots d'acord, em sembla, amb treballar conjuntament. I com no podria ser d'altra manera, un cop tinguem acabat aquesta tasca, que volem que sigui més ràpida que la Constitució definitiva, com també és lògic, l'oferirem primer, lògicament, a l'ANC, perquè per això nosaltres som membres, però no tenen ara per què recolzar res ni acceptar res, són eines de feina. Són eines de feina, ja els donarem. I també ho donarem al qui ho haguem de donar, als polítics, als parlamentaris, als càrrecs electes. Fem molta importància nosaltres al poder dels càrrecs electes, que són els dipositaris del nostre mandat, tant del mandat de les instàncies com el del mandat dels vots. Aquests són els destinataris del nostre mandat, perquè tot això no és tant perquè el compleixin o no el compleixin, és que és una eina de feina. I nosaltres estem fent eines i instruments de treball al màxim de participatius possibles i coincidim tots, per tant també ens haurem de posar d'acord en dir no treballem tots en diferents línies perquè estem esmerçant recursos.
Aquest és el nostre mètode de treball. I clar, tots ofereixen textos, nosaltres expressament no hem volgut oferir cap text, tot i que el tenim. Treballem això des del juny de l'any passat i hi ha esborranys de tota mena. Ara en tenim altres de més definitius. No us l'hem volgut donar ara expressament perquè, clar, hi ha coses que potser les hem de parlar entre tots. Dius, què en fem del Consell Judicial? Que això correspon ja en el període transitori. El període transitori i haurem de decidir coses, i haurem de decidir, aviam si és l'última instància o no és l'última instància el Tribunal Suprem nostre. Ja hi haurà coses, però també tenim molt clar que la Constitució provisional que juristes treballem i defensem i obrim no pot condicionar o pot condicionar el menys possible o només marcar un camí a la Constitució definitiva. Perquè, evidentment, no farem coses contràries, hem de seguir una línia. Aquest és el nostre posicionament, no us podem dir res més. Sapigueu, us respondrem a les preguntes que vulgueu perquè ho hem tocat tot, però també em permetreu que no aprofundim molt en temes que són molt delicats perquè no tenim per què crear més expectatives de les que hi ha prou que n'hi ha. I això és tot, ho volem, i volem fer aquest exercici acadèmic perquè volem un estat millor, més social, més avançat, inclús més pacífic, amb exèrcit o sense, desnuclearitat o no, però en el que puguem viure més feliços i més en pau. Gràcies. I hem estat parlant tota l'estona de participació, ara volem començar a exercir aquesta participació i ho farem amb els protagonistes que avui sou aquí. Per fer-ho, ho farem de la següent manera. Les persones que esteu a dalt, per intervenir, haureu de baixar baix, ja que demanarem l'ajuda de la Jordina, que la vam tenir aquí a Punt-racó, que porta el micro, i la Jordina anirà deixant el micro. Això sí, us demanem algunes petites normes per poder intervenir. La primera és molta brevetat, ens agradaria poder-ho tancar més o menys en un quart d'hora, ja que si no l'acte s'allargaria molt. Per tant, intenteu fer la intervenció, l'argumentat, especialment en breus, en menys d'un minut, per entendre'ns, i sí que hem pactat abans també amb els diferents participants que no hi hauria una rèplica, per tant, serà la intervenció i després la resposta per part d'algun dels membres de la taula. Per participar, sisplau, podeu alçar el braç i podem començar la ronda d'intervencions. Jordina, si et sembla, comencem per aquella zona d'allà. Aquell senyor que ha sigut el primer d'aixecar el braç i, per tant, el primer de poder intervenir. Després li donarem al senyor al costat. Sí, una prèvia seria per què és millor redactar una Constitució abans que no tenir-ne, segons tinc entès, amb el Regne Unit? Un aclariment sobre això. I després, si contemplarà el tema de la renda bàsica. Jo penso que això és molt important perquè si ens remetem a temps ancestrals, qualsevol persona que havia nascut a un territori tenia dret a accedir com a mínim a la seva nutrició. Podia baixar unes ametlles d'un ametller o unes figues o caçar un conill. Ara això ja està vetat, perquè està tot pràcticament privatitzat. Per tant, si tu li arrabasses aquest dret, li has de garantir una renda mínima. Això està contemplat. I després el tema de la milonga de les pensions, que ens estan dient que el sistema és insostenible. No, perdoni, jo penso que el sistema és incorrecte i antisocial, perquè una persona, si ha cotitzat els anys que diguin, té que tenir dret a aquesta pensió. Per tant, els diners tindrien que sortir d'una partida dels pressupostos generals de l'Estat, jo entenc. Perquè, clar, si l'implement per la tecnologia, cada dia hi haurà més feina però menys llocs de treball. Per tant, cada vegada els treballadors seran menys, perquè els ha de carregar amb els treballadors aquesta subsistència. Un exemple ràpid, imagini's que ara les Canàries haguessin trobat petroli i es convertís el país... Perdoni, ho dic perquè si ens allarguem amb exemples després no tindrem temps. Si li sembla bé, tanquem aquí les tres aportacions. No, només acabo que si el país fos molt ric seguirien amb la milonga que hi ha pocs treballadors per jubilar. Gràcies. Dir també les persones que vulguin intervenir, també recomanem
a quina persona de la taula els agradaria dirigir la seva pregunta, i després també que si el que volen fer és esmenes a algun dels títols que hem llegit, que ja ho facin directament a través de la pàgina web, que així també el que farem serà facilitar les intervencions avui aquí. Perdó, jo li dirigia al jutge Santiago Vidal, i si les altres hi ha algú que es creu que pot fer una aportació, gràcies. Senyor Vidal, doncs. Oriol? No, la pregunta sobre si és millor... Acosteu-vos al micro. Sí, perdó, Gràcies. tenir una Constitució o diversos textos constitucionals, la veritat no en tinc ni idea. Jo crec que això depèn de la tradició de cada país. Tal com s'ha donat al Regne Unit, ells no tenen un document que tu li puguis dir la Constitució, però sí que tenen una sèrie de documents que fan la mateixa funció, que és uns principis bàsics que són els principis fonamentals del seu sistema legal. Jo crec que això potser és el de menys, és a dir, mentre hi hagi una sèrie de documents que compleixin aquesta funció, jo crec que és igual una cosa o l'altra. Moltes gràcies. Doncs, en tot cas, es pot seguir parlant-ho posteriorment. Li passem la paraula al senyor del costat. Jo puc contestar-te... Sí, sap què passa? Que hem quedat que faríem una pregunta per persona i vostè n'ha fet 3. No li sàpiga greu. Següent, sisplau. Doncs ho sento, però si fem 3 cada un ens estarem fins la nit, em temo. Manté obert la via de comunicació principal, que són les esmenes, que animem àmpliament a fer-la servir i a utilitzar-la, i allà també podrem recollir aquestes inquietuds. Gràcies. Toca a mi? Sisplau. Molt bon dia, Amadeu Abril, jurista escèptic però ciutadà optimista. Jo també volia fer un comentari sobre una cosa que ha dit el Vidal com a Oriol, sobre si no sabia si era bo seguir mantenint textos diferents. Jo crec que sí, jo m'he llegit les dues un altre cop aquesta nit de seguit, després m'he hagut de prendre un medicament pel mal de cap, perquè ho he fet a les 2 de la matinada, però jo us agrairia que seguíssiu amb aquests esforços, però que en tot cas sí que unifiquéssiu al màxim possible el procés de comentari per això. És una miqueta complicat anar una banda a l'altra, comparar els textos, poder fer un comentari un a l'altre, arriba un moment que ja no saps qui ha proposat una cosa, que si intentes fer-ho, insisteixo, dopo laboro, a les hores lliures, after hours, de matinada, quan un té una feina. Per tant, jo us agrairia, per exemple, al Joan Matamala, si pogués oferir això, de poder incorporar els comentaris a les altres versions que hi poguessin haver-hi, i també sobre l'eina del Joan Matamala, que ha estat oberta unes hores aquesta matinada i he pogut veure, tot i que encara no deixava enviar esmenes, ho he intentat, és que a part de les esmenes individuals pels articles, hi ha temes, i que potser per les seccions podria haver-hi la possibilitat de fer un comentari sobre l'organització de la secció, sigui drets fonamentals, sigui estructura territorial, que no caben algunes vegades unes idees que jo tenia amb un comentari concret de cada tema. Només un tema que volia deixar pel final és... Crec que tots els 2 textos són molt bons i els 2 textos són millorables. Crec que el procés de participació és molt necessari, però hi ha una cosa que a mi m'ha decebut dels 2 textos, i és, com a català demòcrata, que el meu país són els països catalans, crec que hi ha 2 temes molt maltractats. Un és un cert paternalisme en la referència als altres territoris de llengua catalana, sense, o no diem res o diem una cosa amb més respecte. El segon és que els 2 obvien absolutament el dret a decidir de la Vall d'Aran, que crec que ha de ser un principi bàsic de les nostres constitucions. Gràcies. Moltes gràcies. Només un matís. Nosaltres tenim un article que parla del dret d'autodeterminació de la Vall d'Aran. I és. Senyor Matamala? Bé, a veure... Sí, perdoneu, em diu... Perdona, un moment, Joan, per no deixar amb la paraula a la boca. Hi ha un article també que parla de la renda mínima bàsica digna. A més, establim que cap càrrec polític pugui tenir un sou superior 10 vegades a aquesta renda mínima bàsica, per tant l'establim per sota però també l'establim per sobre, i també matisem que per tenir dret a cobrar aquesta renda bàsica mínima no només s'han de complir tots els requisits que ho justifiquin, però no es tracta de crear estat subvencionador de res, sinó que totes les persones que la rebin hauran de realitzar obligatòriament, en funció de les seves capacitats i facultats, treballs comunitaris. Bé, respecte al que preguntàveu i el tema de l'eina, com l'hem muntat, com l'hem fet, a veure, quan fas un projecte, una de les coses que queden clares és que has de decidir. No pots fer-ho tot. Nosaltres som una fundació petita, som una fundació que vivim
vivim, fa encara no un any que està constituïda formalment, però que vivim d'un negoci que és llibreria i a més, llibre en català. Per tant, els nostres recursos són molt i molt minsos. Per tant, per un costat això, i per l'altre, els grups de juristes que necessitaríem per poder administrar la llau d'informació que ens podria arribar si tot això deixéssim que la gent debatés d'una manera fluida i d'una manera lliure en la web, nosaltres no seríem capaços de poder administrar això. I el que també ens vam marcar des d'un bon principi és que nosaltres volíem que la feina que rebéssim la poguéssim administrar. Correcte? Això, la justificació perquè hem fet fins ara això. Per altra part, a nosaltres, d'una manera gairebé obsessiva, el que volem és que aquesta pàgina web sobretot sigui una eina de participació. Per això nosaltres hem demanat a altres organitzacions el seu suport. En aquest moment, tant l'AMI com el Centre Català de Negocis com l'Òmnium Cultural s'han compromès a ajudar-nos a organitzar arreu del territori conferències i debats explicant aquest text, però més que explicant aquest text, que la gent vegi, que es convenci de que construir un estat nou és possible, que aquí ja hi ha eines per construir un estat diferent. Sobretot això, un estat diferent i, evidentment, un estat millor socialment, perquè si no, és que no valdria la pena ni que ens hi poséssim. Per tant, aquest és l'objectiu i per això demanem a les organitzacions que ens ajudeu, però a les que tenen territorialment estan més implantats, però també a totes aquelles organitzacions locals que estiguin interessades, que es posin en contacte amb nosaltres, els hi facilitarem tot el material, els hi facilitarem tot el que nosaltres els hi puguem aportar. I per això també en la pàgina web es pot participar de dues maneres. Quan una reunió l'hagi muntat qui l'hagi muntat, es faci com es faci, hagi discutit una part del text o el text i hagi decidit què és el que vol aportar conjuntament, tenen la possibilitat de fer-ho com a col·lectiu. Simplement s'han d'identificar i entrar aquesta proposta com a col·lectiu. Per tant, repeteixo, la nostra idea final és que serveixi una eina, tant per el que nosaltres recollim, però sobretot per les organitzacions que hi ha arreu del territori, ja siguin petites, ja siguin grans, que puguin utilitzar això com una eina de debat. Això creiem que és el més important de tota aquesta campanya, de la campanya Una nova Constitució.cat. Moltes gràcies, Jordi. Em sembla que tens la següent persona identificada. Sí, sisplau. Sí, perdó. Primer de tot, donar-vos gràcies a tots els de la taula, l'ANC i l'Òmnium, perquè, escolta, tota l'estona i tot el temps que dediqueu a Catalunya doncs no té preu. Vull dir que gràcies, almenys per part meva i de molts de ciutadans. Hi ha una de les coses que agrairia, amb això de la Constitució, jo potser sóc un obsessiu del tema de la simplificació. Així és com vosaltres heu fet esment de simplificar, per exemple, els òrgans, doncs que només hi haurà una cambra, no serà com que hi ha ni el Senat, ni el Congrés, ni tantes històries, sinó un sol Parlament i tot això. També, pel ciutadà, a mi aquesta simplificació m'agradaria almenys que es fes a nivell normatiu. Una de les coses que ens dona seguretat a la gent és veure les coses clares i diàfanes. Què passa? Que jo, que no sóc jurista, ni advocat, ni res d'això, el que m'agradaria a mi és veure una estratificació que hi hagi pocs nivells, molts pocs nivells. De la mateixa manera que heu dit ja en els ajuntaments, les vegueries i l'Estat, això que sembla que hi ha, no sé, les lleis constitucionals, lleis orgàniques, les ordinàries, reals decrets, i tot això, aquesta nebulosa normativa ens estressa. I no sé, almenys a mi, llavors aquesta nebulosa normativa no sé si es pot fer que es redueixi d'alguna manera, que ho tingui i sigui més clar. M'explico, no? Hem de concretar la pregunta. No, la pregunta és que de la mateixa manera que es redueixen els nivells administratius i tots aquests nivells, o el nivell territorial, a mi el nivell normatiu també es pugui reduir. Ho han entès perfectament. I miri, la resposta és molt curta.
en el nou estat hi ha d'haver molt poques lleis i que es compleixin. Tan senzill com això. Passem de... I si em sembla que és l'últim torn de paraula que hi havia demanat, el tenim allà dalt perquè a més hem d'acabar l'acte, que ens queden 3 minuts. Sí? Ah, sí, hola. Bueno, bon dia, aquí, perdonin. Aquí. Allà. No, és molt simple. Jo soc una ciutadana amb certs coneixements jurídics i vaig molt ràpida, bàsicament pel senyor Matamala. Si ho he entès bé, hi ha com 3 línies de treball, però ara tot es centralitza en una nova Constitució.cat, que és on els ciutadans poden fer les seves aportacions i que les dues, tant la de l'Oriol Vidal... La seva també, eh? Estan integrades. No. Estan enllaçades. A veure, ara ho explico. Vale. O sigui, primer això, ja està. I si amb la seva màxim són 5 esmenes. Només vull que m'aclareixin això i ja està, i res més, perquè ho haig d'explicar a més persones i ja està. Moltíssimes gràcies i gràcies per la seva feina. Bé, el tema és el següent. Com he explicat abans, nosaltres el que pretenem és que la feina que rebem la puguem administrar. I per tant, per això limitem a 5 esmenes que es pugui fer per persona o per entitat que vulgui participar-hi. Què vol dir? Que els altres 92 articles, esmenes, i repeteixo, esmenes o edicions de nous articles, que potser el grup de juristes no hi ha pensat. Per tant, els altres articles, els altres 92, un per un tindreu la capacitat de votar-los. Ha quedat clar, no? Després, aquí el que presentem avui és el projecte que ha preparat la Fundació Llibreria Les Voltes amb el text del grup de juristes de Santiago Vidal. Hem preparat aquest projecte i aquest projecte és el que presentem avui, correcte? Ara bé, assabentats que hi havia altres projectes, ens hem posat en contacte amb els altres projectes i no volem anar en contra de ningú, sinó tot el contrari. I per demostrar això els hem convidat a la taula perquè vinguessin i exposessin el seu projecte. A més, nosaltres, aquí a altres propostes, trobareu els llocs web, per exemple aquest, podeu accedir a la proposta de Constitució.cat, representada aquí per l'Oriol Vidal Aparicio, on ells tenen una altra manera de treballar i una altra manera d'exposar i un text diferent, correcte? Per tant, què és el que estem fent? Que cadascú segueixi la seva línia, que durant aquest procés els tècnics, entre ells, ja s'aniran parlant de veure si al final es presenta una cosa conjunta, es presenta un document que reculli les fusions que ells hagin sigut capaços de fer tècnicament, més les diferències que hi pugui haver entre uns i altres. Per exemple, es podrà presentar en aquest document, si decidim presentar-lo junts, doncs que hi ha una colla de ciutadans que presenten que aquest estat ha de tenir un exèrcit, però en canvi amb diferents maneres, perquè un exèrcit es pot tenir de moltes maneres. Avui dia no calen exèrcits que tinguin grans magatzems de bombes que estiguen allà podrint-se durant anys i anys i anys i que no serviran per res. Hi ha exèrcits d'una altra manera, hi ha exèrcits informàtics, hi ha exèrcits d'informació, hi ha moltes maneres d'organitzar un exèrcit avui dia, o com l'altra proposta que proposa no tenir exèrcit. Per tant, tot és molt obert i insisteixo, el que nosaltres hem preparat bàsicament és una eina de debat. El que volem és que la gent utilitzi això com a debat, que ens truqui l'associació de veïns del barri de no sé on i ens digui, escolteu, com em podeu ajudar per fer la difusió d'això? Doncs nosaltres mirarem de contactar amb gent de la seva zona, que ho coneguem o que hi tinguem accés, perquè ajudin en aquesta organització a muntar aquest debat i que després hi participin. Bàsicament és això. Molt bé, doncs em sap greu amb les persones que voldrien participar-hi. Hem de deixar l'acte aquí perquè tampoc no tenim més temps. Agrair sobretot a tothom que avui ha sigut aquí, entre tots els que som avui aquí i lògicament la resta de ciutadans de Catalunya. Senyor Vidal. Jo només volia fer 30 segons, perquè tots ja tenim gana i ens en volem anar a dinar. Permeteu-me que agraeixi molt sincerament, que me l'he deixat al començament,
als màxims directius, el seu president i el seu director del diari El Punt Avui, perquè ens han ofert demà gratuïtament encartar dins del diari, en el suplement Presència, crec que es diu, el text íntegre del nostre esborrany, i és sempre molt d'agrair. I ara, abusant que tinc l'ús de la paraula abans que el Sergi us enviï cap a casa, permeteu-me també, i espero no pecar de falta d'humilitat, dirigir en aquest moment el meu sincer agraïment a la meva família, a la meva dona, als meus fills que estan aquí a primera fila, per tot el que estan suportant com a conseqüència de la meva activitat. Gràcies.